Hola, bona vesprada. Vos presentem la versió, entenem que completa, del vídeo amb la simulació de la prova oral dels exàmens de la Junta Qualificadora de Coneixements del Valencià. Tornem a agrair a Edicions Bromera, que ens ha permès treballar amb el seu material, a Pasqual Alapont, que ens ha donat també permís per a usar un dels seus llibres, a Montiel Monton i la seva participació estel·lar, i al meu fill Ausi, que sempre m'ajuda molt a gravar estos vídeos. Moltes gràcies. Hola, bon dia. Teniu, per favor. La plantilla. Bé, doncs, com vulgui, quina lectura ha triat? D'acord, doncs, comencem quan vulgui, per favor. Viatge a Palma, mitjan vesprada. Començament traumàtic. Ens hem deixat Mariona al port de Dénia. Des de la coberta tothom la saludava, fins i tot una parella de jubilats holandesos li ha tirat confetis, mentre ella corria per l'andana i feia saltironeig la mar de graciosos. Sembla que la seva intenció era arribar al vaixell d'un bot, però ni un cangur hauria traspassat el centenar de metres que ens separaven ja del moll. Sergi, tot rient, li ha suggerit que es tirara a l'aigua, que ja miraríem d'empomar-la, i Carme, una de les mestres que ens acompanya, coneguda també amb el malnom de sintagma nominal, li ha pegat una bescollada. L'altre mestre, Antoni Sant Demetrio, de matemàtiques, àlies digueu-me Toni, xicots, sóc un dels vostres, se n'ha anat a parlar amb el capità. Volia que el vaixell fera mitja volta i que tornara a per la nostra companya, però l'han fet fora del pont de mala manera. Helena, llavors, ha tingut una crisi nerviosa i se n'ha anat amb Tere i amb Lola Pernil de Jabugo cap a l'interior del vaixell. Quines ganes de fer el numeret que té, ha dit Clàudia, i després, amb un somriure irònic i un gest desdig, com si cridara gallines, ens ha etzibat a la tropa. Vinga, que perdeu el cul. Què feu, que no aneu darrere d'elles, mascles en zel? I torqueu-vos la bava, ninots! Què opina sobre la lectura que acaba de llegir? Coneix algú, vostè, que hagi viscut una situació semblant? I vostè hauria actuat de la mateixa forma o com ho hauria fet? Disculpe, és que no l'he entès. Pot explicar-ho d'una altra manera, per favor? Val. Sí, jo crec que ja tenim prou elements per avaluar-lo. Pot continuar fent la part oral. Gràcies. Gràcies. DNI, per favor. La plantilla, sí, ens la quedem nosaltres. Bé, esperem que us hagi agradat aquesta segona versió. Aviat gravarem més vídeos amb els vostres suggeriments i bé, esperem que us agraden. Moltes gràcies. Adeu. Recordeu que jo tinc canal de YouTube. Ja ho sabeu. Gràcies. Adeu. El meu canal se'n diu Gamer 26.